Soc Joan Planes, segur que sabia què soc, no? Definir-me. Soc cineasta i fotògraf, no soc periodista, tot i que la majoria de gent que vaig entrevistar em preguntant, ets periodista? O sigui, jo deia no, soc artista. Així ens deixava que em diguessin el que ells volien explicar-me. Però comencem des del començament. Aquí sé que ens agrada començar sempre des del passat, d'on venim, què fem, veure la identitat... Bueno, jo crec que per explicar-vos per què vaig fer aquest projecte i com vaig arribar a les conclusions que he arribat, és millor començar a veure el meu passat, no? No sé si ho aneu veient allà darrere, aneu passant algunes fotos. Bàsicament, jo era un noi que vaig néixer el 1982, un nen petitó, que, bueno, tenia un avi de pares... té un avi andalús, una àvia andalusa, de mare. Llavors tenia uns pares, tots dos catalans, nascuts a Catalunya, uns altres avis catalans. Diguem, el meu pare era totalment català i la meva mare venia de pares andalusos. A casa meva vaig créixer amb el meu avi, que em parlava sobre la guerra, sobre com havia acabat en un centre, en un camp de concentració. Deia que havia estudiat, era una universitat. I el tema és que quan sortia Franco per la tele, perquè sortia cada any, sempre es parlava de Franco, sortia alguna memòria o alguna cosa, ell sempre sentia dir, Franco, cago en Dena, cabron, tal, no? Jo vaig créixer amb aquesta part d'odi, diguem-ne, en aquella època que jo no vaig viure, però la va viure el meu avi. Per altra banda, el meu pare va veure com el seu, bueno, va veure a la seva família, el seu avi, se'l van emportar de casa un dia unes persones, els rojos, que deien, però mai m'ha dit res contra uns o contra els altres. No he crescut en un ambient de catalanisme, ni d'espanyolisme, ni d'independència, no independència. És un tema que no me l'havien enfocat mai, simplement estàvem aquí, anàvem vivint, has de treballar, has d'estudiar i endavant. Però jo sabia aquella història, llavors per mi era una mica raro, no? El meu avi lluitava contra el bando que s'havia emportat també a l'avi del meu avi, del meu pare. Era tot una mica raro. Aleshores, bueno, jo vaig anar creixent, em vaig anar formant, al col·legi parlava català, com la majoria de persones de la meva edat, i també parlava en català amb un amic que parlava castellà. Ell parlava castellà, jo parlava català, una cosa que per mi era totalment normal. El meu castellà no era molt bo, l'entenia perfectament, però a l'hora de parlar-lo, la veritat, no era molt bo, com la majoria d'amics que em rodejaven. Va ser fins, inclús fa poc, vaig viure a Barcelona i em deien, ostres, una valenciana amb qui vaig estar vivint, em deia, tu castellà no era muy bueno antes, eh? I això estan parlant quan jo tenia 20 anys. Una cosa que a mi em preocupava, jo demanava als meus avis, als andalusos, parleu-me en castellà per millorar-lo. I cosa d'andalusos, em parlava en català, els sortia a parlar en català, no sé per què serà, que deien més de catalans, però a mi els sortia a parlar en català, no hi havia manera, estan acostumats. Això ho dic perquè després veureu com quan vaig anar a viure a Madrid la cosa era canviar una mica, tenia una visió una mica rara sobre els catalans. Aleshores, bueno, bàsicament em vaig fer gran, una mica, i aquí tenia diverses inquietuds, no? Jo vaig anar a viure a Madrid, amb el meu castellà, i allà vaig començar a conèixer molts madrilenys que em preguntaven sobre per què eren tan mal educats els catalans, i jo no entenia, no? Per què? I em diu, no, és que anem allà, parleu en català, i encara que parlem en castellà, no? I jo no entenia, jo deia, no, però si nosaltres parlem en castellà ens odieu, tal. Llavors entenia que el problema que hi havia simplement és que ells mai deien que no sabien català, donaven per fet que si parlaven castellà, nosaltres teníem que entendre que ells no sabien català. Clar, jo sempre els feia la referència, els explicava, ostres, però jo parlo català amb amics que parlen castellà, i els explicava la referència quan era petit, no? Que és normal que algú parli en castellà i un altre li contesti en català a Catalunya, perquè suposa que tots hem après els dos idiomes. Llavors començaven a entendre, no? Tot i que els gustava. Començava a pensar, ostres, aquí hi ha algú que falla, no? O sigui, primer a mi em molestava perquè em deia maleducat així de bones. I aquí ja, tinc que dir que em començava a crear una mica de rechazo, no? A el que jo ja començava a sentir a Catalunya, que no, és que no ens entenen, la resta d'Espanya no ens vola, etc. Però a la vegada em donava compte que quan ho explicava, potser ells també tenien una espècie de tòpics i prejudicis, que ningú els havia explicat per què parlem català a vegades quan parlen en castellà, que no ho fem expressament per fotre.
Aleshores, bueno, va ser l'època que estava a Madrid que va començar a sortir les banderes catalanes. Jo vaig venir, recordo, venia, jo soc de Sant Fruitós i de Manresa, i recordo veure tots els terrats ple de banderes, no? Jo no entenia què estava passant. En aquell moment jo no tenia realment una visió clara de si jo era independentista o no era independentista. No m'havia plantejat mai. Aleshores vaig començar a plantejar-m'ho. Joan, què hem de fer? Què creus? Què opines? I a partir d'allà, jo no havia tingut una educació, com he explicat, de que em diguessin si ets molt català o si els espanyols... No n'havia tingut cap. Per tant, vaig començar a formar a partir del que jo havia viscut amb els meus amics i amb, sobretot amb els medis de comunicació i els polítics. I la meva experiència a Madrid, que no era molt bona al començament, tot i que tenia molts bons amics, però quan parlàvem del català no era bona. Aleshores va sortir el Wert, no? Va dir, vamos a espanyolizar. Tens que espanyolitzar a los catalanes. Jo em vaig tornar independentista. Va ser la meva reacció a tot el que estava vivint, el que estava veient era, jo sóc independentista. No era per un tema de polític, de si els diners... Sempre que pensava en això, pensava, bueno, és una cosa de negociar, hem de negociar, ho hem de fer més fort, com sigui, però és un tema negociable, en principi. El que a mi realment em feia independentista era el rechazo i que jo sentia o em semblava sentir de la resta d'Espanya. Per mi, la resta d'espanyols no volien el català. I tenia, jo pensava, si tot el que diem aniran en contra. Aleshores tenia un gran problema. Jo no encaixàvem allà, no veia que encaixéssim. No? El tema és que, no em vull deixar res, sí, el tema és que després, de tot això, tot i així, jo segueixo ser una persona que em pregunto les coses, per què passen. Jo em vaig a Àsia, vaig allà, començo a conèixer vides, a documentar històries de gent asiàtica, en la qual començo a veure altres realitats que des d'aquí doncs, veiem diferent. I quan les veus allà, des de, parlant amb ells, quan els hi preguntes per què la seva vida és així, etc., comences a entendre coses que abans no entenies, o tenies uns prejudicis. Quan començo a mirar Espanya des de lluny i veia les notícies, començo a preguntar, bueno, potser jo no, hi ha algú que m'he perdut, potser no m'he preguntat tot. Quan vaig tornar, vaig començar a parlar amb amics independentistes i hi havia coses que no em convencien. No? Frases com, és que els espanyols són tots iguals, és que no ens entenen, és que són tots de sevillanes, toros... És que són catetos, és que... etcètera, etcètera, no? No eren raons polítiques, a mi sempre em parlaven els meus amics independentistes de coses molt de prejudicis, de tòpics. I jo a vegades traia el tema del català i el castellà. Deia, escolta, però no seria més interessant, per exemple, que a Catalunya poguéssim parlar una mica més de castellà també a l'escola? Un percentatge més o menys igual, inclús i amb l'anglès incorporat. No, ens volen robar el... ens volen treure el català, ens el volen expulsar. I jo pensava, no, però si això no ho estan dient ells, ho estic dient jo. Jo no vull expulsar el català, jo el que vull és que parlem més bé el català, el castellà i l'anglès. Hi ha coses que no entenia. Arguments que jo mateix feia, que em semblava més lògics, eren dels espanyols. Aleshores vaig decidir que volia fer una pel·lícula, perquè quan tinc dubtes, quan no sé, no entenc les coses, m'agrada analitzar-les artísticament, ja que és la meva professió, i volia fer una pel·lícula sobre Espanya. Volia posar en un bar, de manera fictícia, a catalans, a bascos, a gallecs, a madrilenys, a andalusos, tots allà ben juntets, esperant que comencés un partit de futbol. Aleshores, la meva idea era que un barman tenia que intentar que no hi haguessin conflictes, cosa que no aconsegueix, però clar, hi havia un problema. Jo no volia escriure un guió a través dels tòpics i prejudicis que a mi m'havien inculcat d'alguna manera els mitjans de comunicació i els amics, etc. Volia conèixer de veritat el que anava a escriure, el guió. Per tant, vaig decidir que tenia que donar una volta per Espanya, de bar en bar, entrevistant a la gent d'una punta a l'altra, sobre què pensen i senten, sense prejudicis ni tòpics. Jo anar allà i preguntar, independentment de qui fos, què pensen. I això és el que vaig fer. Vaig començar, i qui diria, no?, que això faria canviar-me el meu punt de vista polític, ja que vaig començar per Madrid, vaig començar a pujar per tot el nord, vaig fer 2 mesos, vaig fer tota la península, vaig fer les illes, vaig fer totes les capitals principals de cada comunitat.
Bàsicament anava caminant, anava als bars i quan veia algú interessant, que em semblava interessant, per edat, no sé, per moltes coses que era alguna intuïció, els hi preguntava si els hi podia fer una entrevista allà mateix en aquell moment, els hi feia una foto i els entrevistava i tocàvem tots els temes. No és un llibre sobre la independència, no és una entrevista sobre la independència, és sobre tots els temes. Què penses d'Espanya, et sents espanyol, etcètera, etcètera, etcètera. Què penses dels polítics, què penses de la monarquia, dels catalans, dels andalusos, de tots. Sorpresa la meva va ser quan arribo... Bueno, no us vull dir això, vull que us ho trobeu ara mateix, no us vull avançar una cosa. Algunes frases que em xocaven, vale? Aquest és el llibre que sortirà. Algunes frases que em xocaven i que trencaven tots els tòpics i prejudicis del que jo tenia en el meu cap. I ara us vull posar a prova a vosaltres també. Vale? Bàsicament, aquest projecte de documentació per fer la pel·lícula es va convertir en un llibre, el qual s'està acabant d'editar, es publicarà d'aquí uns mesos, i el que voldria és posar-vos a prova una miqueta vivint el que jo vaig viure, recorrer una miqueta a Espanya. Vale? Em centraré només en un tema, que és la identitat espanyola. Per això jo li dic el test d'espanyolidad. I ara us faré participar una miqueta a tots. Arribo a Madrid. Bueno, ja us ho acabo de dir. Bueno, em trobo en aquesta frase. Em diuen: hay cosas que no elijo, como ser español. Yo no me puedo sentir orgulloso de ser español. Me siento español por accidente. Como si soy rubio. Soy rubio por accidente. Ja us he dit una miqueta la pista de qui m'ho va dir, no? Si un basc, un madrileny o un català. No, bueno, no sé si... Ja, és que ja us ho he dit, no fa falta que us posi a prova. És un madrileny qui m'ho va dir això, vale? És un madrileny. Sorprenent. Jo arribar la primera vegada al matí i em dic: no, jo no em sento espanyol. I dius: ostres, què està passant? No és una cosa de catalans, això? Continuem. Hay cosas de España que no me gustan, cosas culturales, los toros, no me parecen bien. Sí, nací en España, vivo en España, pero la cultura no la comparto. Ara us pregunto, qui ho va dir? Una gallega, un català o un basc? Fem una cosa, aixequem. Qui cregui que és una gallega, que aixequi la mà. Qui cregui que és un català? I cregui que és un basc. Vale. Bueno, doncs, domineu bastant bé això, eh? Sorprèn, també. Sorprèn. A mi em sorprenia. Ostres, tampoc se sent... Ostres, ni els toros... Ni... Em sorprenia molt a mi. Ara farem una altra prova, vale? Intenteu opinar des del que realment creieu, eh? No, no juguem a veure si fer el que no creus. Ese televisor en blanco y negro con los cuernos encima y la bailarina, el toro y el torero, aquella imagen que luego se llevaba al extranjero. ¿Pero qué es aquello? Eso ya pasó. Si eso es ser español, yo no lo soy. ¿Qui ho ha dit? ¿Un asturiano, un catalán o un canario? A veure, asturiano. Aquí darrere, dos, tres, vale. Un catalán. Hi ha dos només, dos mans, tres. Ostres, està... I un canario. Ahí ja se'ls emporta tot el canari, eh? Bé, un asturiano. Oh! Vale. Ostres, increïble, no? Sorprenent. Continuem. Estava vivint el que jo... A mi m'ho deien i em quedava... Uau! Continuem. Són cinc frases, eh? No estem tot el dia. Al llibre n'hi ha moltes més. No sé si me siento española. Vengo de familia de inmigrantes por todos lados. Mediterránea sí. Mediterránea mucho. ¿Qui ho ha dit? Una catalana, una madrileña o una mallorquina? Aviam, catalana. Dos, tres, quatre, cinc, sis, set... Va, més o menys. Una madrileña. Un, dos, tres, quatre... Sí, cinc, sis... Va, també més o menys igual. I una mallorquina, ja la majoria... Molt bé. Pues, oh, una madrileña. Dime, pero eso no es de que careces. Que no tengan platja, eso es porque no tengan platja. Se sentía mediterránea. Porque no tengan platja. Sí, tots volem el que no tenim, eh? Bé. És sorprenent, sorprenia, no? Dius, hòstia, mediterrània, gent de Madrid i tal. Bueno, és el que sent. Tu no li pots dir... Tu no sents això. És el que sent. És curiós que sentin això.
Vinga, última. Me siento español, pero como español, España no me deja crecer como catalán. Ara... Esteu una miqueta, ostres. Qui ho ha dit? Un català, un madrileny, o una valenciana? Aviam, català. Quasi la majoria casta, això serà... Un madrileny. Sembla que ningú creu el madrileny. Una valenciana. Ostres, estan com empatats, eh? Entre català i valenciana. Bueno, era un català. Era un català, aquest no hi havia truco. Vale? Tot i així és curiós, no? Que era un català que se sentia, diu, bueno, que se sentia espanyol, però que no deixaven créixer com a català. Que també és algo que sorprèn fora d'aquí, no? O sigui, algun català que és espanyol. Perdona, aquest català vivia a Madrid o vivia aquí? No, aquest català és de Manresa. És de Manresa, sí, sí, sí. I just l'entrevista que vaig fer és amb un altre noi català, que ells dos parlen català i castellà. I en el grup ja parlen més aviat català, però ell quan parla, parla en castellà. Que em sembla molt interessant com a entrevista per la gent que no és de Catalunya, que vegi pues, que això és possible, no? Que, no és, que cada un parla un idioma que més bé li va. Clar, parlem d'identitats, no? Jo quan em pregunto, jo què sóc, jo què em sento, quan els independentistes, amics independentistes em deien, és que clar, com a català va passar això, va passar allò altre, a la història, és que ens han conquistat, bueno, mil històries que et puguin dir del passat. Jo recordo inclús fa anys amb una noia que deia, bueno, li deia jo, el català tampoc ha existit sempre, la llengua catalana, em referia. Diu, no ha existit sempre tampoc, no? I diu, com que no ha existit sempre? Que a mi eren coses que em trencaven. Dic, home, però aquestes coses em semblen una miqueta irracional. Bueno, jo llavors em començo a preguntar, i jo qui sóc? Jo sóc tan català com diuen? Tots som tants catalans? Tant dret tenim a tenir una terra que abans era nostra i tal? Bueno, vaig fer una anàlisi d'ADN, eh? Vale? I em vaig trobar que jo sóc, bàsicament, com ho veureu aquí, un 49% ibérico, un 10% italià, un 20% del sud d'Europa, llavors tenim ja un 4% de british, anglès, llavors un 1,7% de francès, finlandès, també, i llavors hi ha un 0,1% d'asiàtic i un 0,1% de natiu americà. Clar, dic, ostres, si em tinc que agafar jo el que sóc jo, potser tinc que començar a demanar terres a Àsia o a Amèrica, no? Clar, per què hem de només compta una part d'història i no la resta, no? Per què només ens centrem en una petita part? Per tant, a mi el de la història, a mi no em serveix per decidir-me si vull ser independent o no vull ser independent o el que vull. Prefereixo centrar-me en el present, en el que estem vivint ara, amb les persones que hi ha ara i amb les que decideixen ara, no amb les d'abans, que ja no hi són. Per tant, bueno, amb tot això, amb tot el que he viscut, recorrent a Espanya, que em vaig trobar persones que, molt interessants, que em deien un basc, que em deia que no estava d'acord amb el concert econòmic que tenien, perquè només el tenien ells, que l'hauríem de tenir tots, gent que no sabia que el País Basc tenia el concert econòmic, que molta gent em deia, no, si ho volen els catalans, doncs ho volem tots. I doncs ja ho tenen els bascos. Com que ja ho tenen? Ostres, ningú t'ha explicat? No. També els medis de comunicació, ningú li agradava els medis de comunicació, ningú li agradava el govern que hi havia, els polítics tot dolents. Jo els anava escoltant, totes les queixes que tenien, i pensava, estan enganyant, m'han posat catalans per tot el camí i m'estan fent passar, no, per asturians, bascos, andalusos. Hi havia un andalús que em deia, me voy a Catalunya, jo quiero independència de Catalunya, me voy ahí, estoy harto de España. I pensava, hòstia, què està passant aquí, no? Hi ha algú que no quadra. Vaig donar compte que la majoria, també hi ha un que ja us posaré l'exemple, que trencava una mica l'estadística, però majoritàriament dels 100 ciutadans, dels 100 espanyols que vaig entrevistar, inclús alguns estrangers, a la majoria pensaven en el cas del mateix que jo, volien el mateix que jo, buscaven el mateix que jo i volien arreglar el país igual que jo. I quan els hi parlava, perquè quan acabàvem l'entrevista, que era una conversa, que jo escoltava i escoltava i escoltava, al final molta gent em deia, ostres, gràcies perquè m'has plantejat coses que no m'havia plantejat mai, no? Un grup d'universitaris em deia, ostres, és més difícil que fer un examen a la universitat. Era molt curiós. I al final em preguntaven a mi, em deia, ara que s'ha acabat, et podem preguntar tu, que ets català i ens pots explicar una miqueta? Tenien ganes de saber. Moltes ganes de saber què estava passant aquí. Realment no en tenien. I llavors quan vaig començar a pensar, bueno, potser
abans de fer la independència hauríem d'explicar una miqueta què està passant, com ens sentim, què els sembla a la resta d'espanyols, i potser, potser, diuen, quan deien a mi, ah, sí que em sembla just i tal, doncs potser sí que, ens apoyaríem, no? ens donaríem suport entre tots. Al final som entre tots que votem el qui està dalt, no? Ho dic perquè moltes vegades em diuen els independentistes, no, és que jo ho dic per jo vull la independència per raons polítiques. Ja, però és que els que acaben fent que algú estigui allà dalt i decideixi una raó política és la gent. Si la gent ja no ens entén, no es podem esperar que allò de dalt canvi. Per tant, vaig anar a votar i vaig decidir votar que no volia la independència i vaig canviar. Després d'aquest viatge, quan em vaig donar compte que jo estava bé amb la gent que havia conegut, que no eren tan diferents, que no tenien rechazo al català, que no votarien en contra del català perquè sí. I aquestes eren les meves raons. Jo sempre dic que hi ha dues raons, no? Per ser independentista, les raons pot ser doncs, lògiques o no, però són les raons, llavors hi ha les emocions. Qui ha crescut en un ambient on se li ha dit que és català i té que ser independentista, ell vota per emoció. I és molt difícil que canvi. És com si li diguessis a algú que li ha d'agradar una noia o un noi que no li agrada. És molt difícil. És molt difícil per emocions. Jo per això, d'alguna manera, el que he intentat és fer el que és just. He llegit una frase fa poc, i us vull dir, que diu, dímelo y lo olvidaré. Jo t'ho explico, molt bé, però pots oblidar. Muéstramelo y lo recordaré. Bé, t'ensenyo el que he fet, faig fotos i tot de la gent que he entrevistat, però el més important, involucra-me y lo entenderé. I el que he intentat fer jo amb el llibre és involucrar la gent, que escolti la gent, que es faci un viatge per a Espanya, que escoltin el que diu, que s'involucrin, i que llavors potser tinc l'esperança que faci una reflexió i que ho entenguin. Jo no vull convèncer ningú, i el llibre no és per convèncer sobre l'independentisme, perquè es parlen tots els temes. Està clar que un català, quan ho llegeix així, li pot fer reflexionar. Però el que vull és que s'intenti entendre, i no només els catalans amb la resta d'Espanya, sinó els andalusos amb la resta d'Espanya, els canaris amb la resta d'Espanya, els bascos amb la resta, els gallecs, perquè tots, tots tenen una de problemes. O sigui, això que els catalans són els únics que donen els nassos a Espanya, no és veritat. O sigui, és que tothom està molt emprenyada amb Espanya. Tothom té coses que per queixar-se. Els canaris diuen que ens tenen aquí abandonats. Diuen, si a vegades hem anat, deien, més no ho vam dir, hem anat a la península i ens deien que com hem saltat la barrera. Sabeu que hi ha la barrera del mapa? Clar. I els andalusos que estan farts que ens diguin vagos, no? Bueno, aleshores jo us vull parlar d'algú curiós, que és el tema de què em deien quan era independentista versus què em diuen ara, no? Més o menys us ho he explicat ja, però a mi em feia bastanta curiositat, no? Quan jo era independentista, els amics independentistes em parlaven de la resta d'Espanya, despectivament, com un global de persones iguals, que pensen igual i que són el Sálvame Deluxe, i que van en contra de Catalunya, no? I eren tot comentaris despectius i ens volen robar el català i tal, i no hi havia raonament absolut al que deien la resta d'Espanya, no? I jo intentava a vegades, intentava entendre per què es creien tants prejudicis, però com que jo era independentista, no els importava que els qüestionés, i al final tampoc ho reflexionaven. Jo els feia preguntes, i que jo no entenia, i al final deia, ah, sí, bueno, els espanyols. Això em crea bastantes incongruències. Llavors, ara, que ja no sóc independentista, i ho he dit públicament, resulta que tota aquesta gent que em deien, no, els espanyols no ens entenen, no saben el que volen, no sé què, resulta que a volta em diuen, no, a mi em cauen bé els espanyols. Que jo he fet un llibre i tal, he conegut els espanyols, sent espanyols, i són molt iguals. Diu, ah, no, jo no tinc res en contra dels espanyols. Jo som molt amics, jo he recorregut a Espanya, molts em diuen. Ja, però tu els has entrevistat a tots? Has estat parlant allà amb ells? No, però bueno, però no són els espanyols, no, és per la política, és pels diners. I a vegades dius, si abans em deies el contrari, o sigui, no em deies l'argument, no és que em deies el contrari, no em deia aquell argument dels diners. De cop i volta em comença a dir tots els arguments que se senten també a la tele. I a mi això em crea bastant dubte de tot, em crea, bueno, realment, per què els independentistes que jo conec tenen aquesta dualitat, no? No ho entenc. Jo crec que és el tema emocional, no? No entren les raons. Fa poc,
just ahir quan vaig dir, faré una ponència sobre com vaig deixar de ser independentista, l'entrevista a 100 espanyols, un amic independentista no em va dir, no, jo és per les raons polítiques, em va dir, ja, jo et puc presentar a 3 persones que li fas una entrevista i tornes a ser independentista. I vaig dir, ah, mira, bueno, almenys algú que reconeix que potser el tema independentista és per prejudicis. Cap problema, no fa falta que me'ls presenti. Jo mateix em vaig fer una d'entrevista. Us la vull ensenyar. No sé si us ho, no us ho veurà bé, però us ho vaig llegint. Vale? És un miner d'Astúries i em deia això. Entre moltes altres coses, he fet alguns fragments. Deia, mira, de los catalanes estamos viendo... Y lo, parlava una mica de raro, eh? Mira, de los catalanes estamos viendo, y lo está viendo todo el mundo, lo que son y cómo están respondiendo. Sienten diferentes de todos los españoles porque quieren ser independientes y no quieren ser españoles. En una palabra, no me parece gente concreta. No sé lo que quieren. Esa gente, ¿qué pueden pensar? Para mí, no son personas. Jo vaig pensar, si aquesta entrevista l'estan escoltant en directe tot Catalunya, s'independentitza ara mateix. Ni consulta ni res, no? Continuem. Los catalanes, esa gente que quiere ser independentista es que quieren ser los amos de España y de Europa. Los gallegos, para mí, que trabajé con muchísimos y tengo amigos, son fenómenos. Y los vascos, porque tengo amigos, también. Curios, eh? Deia, sí, perquè són amics. No he trabajado con catalanes. Los catalanes a la mina, no. Los catalanes son gente muy suyos, muy especiales. I acabava. No sé qué es lo que piensa esa gente. Me gustaría hablar con ellos. ¿Qué es lo que piensa, qué es lo que pensáis? ¿Qué es lo que queréis hacer? No sé qué pensamientos tendrán. A mí... A diferència de com el meu amic em deia de tornar a ser independentista, em feia tristesa i que el que faltava, com ell mateix estava anant, és que li expliquin què està passant i que li expliquin que potser està una mica equivocat amb unes declaracions que fa, són persones, però no, ell ho diu, què és el que pensais, què és el que quereix fer, no sé què pensamientos tindran. I si ho pensem realment, li hem explicat des de Catalunya, li hem explicat a la resta d'Espanya el que ens passa? O només el Rajoy l'hem intentat dir-li alguna cosa des de l'apartat política? Quants catalans han intentat explicar des d'un punt de vista neutral i sense l'atacar a la resta d'Espanya? Jo no ho veig. I jo mateix quan estava a Madrid em sentia atacat i en comptes d'explicar em sentia una miqueta rebotat. Jo crec que ens faria falta explicar-nos, llavors si no ens entenem, si no hi ha manera, llavors potser sí que torno a ser independentista, però primer hauríem d'explicar-nos, no? Jo crec que no ens estem explicant, potser no hi ha interès en general d'explicar-se bé, no hi ha programes on s'intenta explicar ja no només la realitat catalana sinó andalusa. Coneixem les realitats d'altres comunitats? No, ja us ho dic jo, però...